també, Havíem parlat quan vam entrar nosaltres. Sí, no. Que havia marxat de la Junta. Jo no me'n va sonar això de Borni. Jo coneixia el poble, no tenia cap amistat ni cap relació, però el pare sí que ho coneixia. Viu a la Calga. Aquesta noia que hi ha aquí que va més la nostra, grossa, és el seu nom, està amb el pare. La seva nòvia no sé. La que m'has tirat sobre la... Sí. És la nòvia. Està amb la grossa. Sí, ara hem badat una mica. Ho teníem i... Va, nois, va! Ens passem. És llarguíssim aquest tio també. Deixa-ho, Edu, deixa-ho. Ja l'ha pitat, ja l'ha... Vinga, va, que estem avui.
vinga! Sí, Eric, sí, l'has empatat aquí darrere. Paris, no paris. Que pugui jugar, que... Exacte. Ara sí, a veure què... Jugant al minut. Ja te'n vas? No, m'havia aquí, a veure. Ja veies del Jordi el rebot tu. Jordi, bé! Estrena't a Eva, va. Ah! El Jordi!